Sa Nostra, amb la participació dels clients, ha establert un nou compromís social. És una nova forma d'ajudar a qui més ho necessita. És una nova manera de fer obra social. Amb aquest esperit, l'any 2010, 625.000 persones s'han beneficiat de les 5.400 iniciatives socials i culturals. Per arribar a aquest nombrós col·lectiu, s'han invertit més de 9,5 milions d'euros. Acció social. La part més significativa d'aquest pressupost, el 60%, s'ha destinat a l'àrea social, seguint l'opinió majoritària dels clients de l'entitat. Atendre les urgències socials és una tasca important de Sa Nostra. Més de 6.000 famílies han rebut ajut per afrontar les situacions personals crítiques. L'objectiu és evitar el risc d'exclusió social. El suport a les famílies que tenen al seu càrrec persones amb discapacitat o amb alguna malaltia crònica és una altra línia de feina constant. Una primera mostra d'aquesta col·laboració altruista i generosa, és el concert solidari d'avui. La recaptació íntegra es destinarà a la Fundació de Banc d'Aliments de Mallorca. L'any 2010 s'atorgaren 13 ajuts a la cooperació internacional beneficiant més de 190.000 persones. Educació i recerca. Activitats educatives per tots els públics. Recerca, investigació, innovació, divulgació del coneixement, foment de l'ampliació d'estudis a l'estranger, beques Sa Nostra. Al camp de l'educació i la recerca, Sa Nostra hi dedica el 15% del pressupost de l'obra social. Recerca, investigació, innovació i formació en caràcter constant i permanent són les claus de l'èxit d'aquest informe. 79.000 persones han participat en 2.500 activitats educatives. Medi ambient. Més de 26.000 joves han pres part de les activitats educatives dedicades al medi ambient. Sensibilitzar la població escolar cap a la protecció del medi ambient és l'objectiu d'aquestes activitats. A l'àmbit de la recerca i la preservació del medi ambient s'han impulsat 7 projectes per la conservació de la biodiversitat amb una dotació de 100.000 euros. Cultura. Les activitats per a famílies els dissabtes, les exposicions, els concerts, les projeccions de cinema i les representacions teatrals, els cursos, els seminaris i les conferències omplen la programació dels espais propis i complementen la col·laboració amb altres entitats. El tradicional concert El Torrent de Parells va assolir l'edició número 47 amb gran afluència d'espectadors. Difusió. La divulgació de totes aquestes activitats s'ha dut a terme mitjançant diferents canals. La premsa diària, amb els suplements setmanals i la web de l'obra social, amb la revista digital. A partir d'ara, amb el programa Sa Nostra Solidària, es materialitza un canvi de rumb significatiu en la forma de procedir de l'obra social. Aquest nou enfocament es realitza amb els suggeriments de clients, organitzacions i entitats socials. Gràcies a tu, client de Sa Nostra, tenim més d'1 milió d'euros i volem que tu els reparteixis entre els projectes inclosos al programa Sa Nostra Solidària. Tens la sort de decidir. Decideix. A tots els que ho fan possible, moltes gràcies.